Benvolgut visitant, et trobes davant d'una obra del reconegut escultor català Josep Llimona, petita per dimensions, però d'una bellesa extraordinària. Fa 90 centímetres d'alçada i va ser realitzada en guix l'any 1910. Sobre el guix té una pàtina que va ser restaurada el 2007 i que confereix a la figura un color amarronat. És coneguda amb el nom de La Virtut. Aquesta obra va servir de referència per crear una escultura en pedra que mesura el doble i que es troba a la façana de l'edifici central de la Caixa de Sabadell, projectat per Jeroni Martorell just al costat d'un altre, que representa un forjador que simbolitza les qualitats de l'home. Es tracta d'una dona jove, vestida amb una túnica que cobreix totalment el cos i només deixa a la vista el coll, el rostre i els braços, des del colze fins a les mans. L'artista defineix amb extraordinària precisió els plecs de la túnica i queda palès el moviment de la part inferior que permet imaginar que voleia el pas de la dona. Una capa independent de la túnica munta sobre l'esquena i serveix de caputxa que embolcalla el cap i amaga qualsevol detall del cabell, com si es tractés d'una mantellina de signe religiós, molt utilitzada en l'època. El rostre, d'una aparença difuminada, com trobem en algunes de les joves o verges esculpides per l'artista, que en aquest cas no vol ressaltar trets d'una bellesa especial. La fesomia queda absorbida dins l'escultura amb el cap inclinat envers els seus braços creuats i els ulls tancats. Mostra una disposició de recolliment o submissió com acceptant el rol femení que conté en ella mateixa: pau, tranquil·litat i obediència, els trets morals que es demanava a les dones en la seva època. Els seus braços estan en posició de recolliment, fermament units al cos, i entre les seves mans manté un punzell de flors. En l'obra l'escultor va voler expressar el compendi de virtuts que havia de mantenir una dona: recolliment, temprança i obediència, en contraposició a l'home, que eren poder, energia, vigor i potència.